farem la presentació del tiranosaure Rex. El tiranosaure Rex és el rei dels llangardaixos. Té el cos gros i la cua molt llarga. Les potes del davant són petites i les del darrere són grans, molt grans. El seu coll és curt i musculós i aguanta el seu enorme cap. La cua és llarga i forta i ajuda a l'hora de córrer i aguantar-se. Aguantar-se dret quan s'atura. Té entre 50 o 60 dents que mesuren 20 centímetres. Té una mandíbula poderosa i unes dents tan esmolades que trinxa els ossos amb molta facilitat. Té urpes amb unes ungles molt grosses i esmolades. Pesa 8 tones i mesura 5 metres d'alçada i 13 de llarg. El tiranosaure Rex és carnívor i és carnívor. Menja animals morts. Hàbitat. Va viure al Nord-amèrica fa 65 milions d'anys. Costums i altres informacions. Es desplaça amb dues potes. És bípede. Corre dret. Neix als ous i pertany és ovípar. Les femelles cuiden dels ous fins que es poden valorar per ells mateixos. És el dinosaure més ferotge que ha existit. Ha participat en moltes pel·lícules com per exemple Noche en el museo.